Pas endavant a la Lliga masculina després de guanyar a l'Alavés amb un únic gol de Robert Lewandowski. Amb derrota del Madrid a Cornellà estem a 4 punts. Les dues altres victòries que hem tingut han estat totes a la secció d'hoquei patins. Diumenge van guanyar a l'Hoquei Lliga contra el Lleida per 4-3 i el Barça C d'hoquei patins es va convertir en el campió de la Copa Generalitat en categoria masculina. En categoria femenina ho va guanyar el Voltregà. La resta del cap de setmana ha estat bastant negra, bastant per oblidar, la veritat, hem de ser sincers, perquè el futbol femení van perdre el Johan Cruyff contra el Llevant per 1-2. Les de Pere Romeu han perdut a la Lliga després de 622 dies sense conèixer la derrota en aquesta competició. Forta la dada d'avui. Derrota també del Barça Atlètic, que va perdre per 3-0 contra el filial de la Reial Societat. I en bàsquet, doble derrota aquesta setmana. A l'Eurolliga van perdre dijous contra el Baskonia, a l'últim segon, per 2 punts, i el diumenge, ahir, el Baxi Manresa es van portar el partit al Palau Blaugrana per 92-103. Això és ambaixades blaugranes, el lloc on ens trobem els aficionats del Barça d'arreu del món. Avui no sé com ens trobarem, però ens anem a Luxemburg per veure com està el tema. Jordi Gairín, com estàs avui? Doncs mira, Caral, és el que comentava off the records. Avui tinc una sensació tan estranya pel partit de dissabte que no sé què dir. No sabia qui volia que guanyés. Evidentment que preferia que guanyessin els periquitos, però ja sabeu el que soleu dir, que avui no ho diré perquè no s'ho mereixen, ja que ens van fer un gran favor. Pel que fa al Barça femení, doncs la veritat que una pena perquè aquest rècord, evidentment que els rècords són les estadístiques del Salva, són per trencar-se algun dia, no? I ha tocat avui, va tocar ahir. Però escolta'm, estem a 4 punts i el cap de setmana que ve que es fotin hòsties els de la capital del reino. A veure què foten. Home, un empat estaria bé, Un empat ens aniria bé. Home, no. Home, sí. Els vikingos que prenguin. M'agrada, Jordi. Salva Torres, com estàs? Bona nit. Bona nit. Se m'escolta bé? Sí. Perfecte, mira, el primer dia que la primera s'escolta bé. Doncs bé, mira, vas tindre, no sé si dir-li la sort o la desgràcia d'estar allà a Montjuïc, perquè va ser un partit horrible. És el partit més avorrit que he vist en els últims temps, en l'estadi, clar, i la veritat és que, hi ha una genialitat, com l'únic que es va salvar per mi, que va ser Lamine Yamal, i li va caure al nostre Lewandowski, la va tirar dintre i s'ha acabat el partit. Ens vam emportar un ensurt molt gran quan van topar en el cap el Gavi i el jugador de l'Alavés, però finalment sembla ser que estan els dos bé, que no va ser res i que tot bé. I a partir d'aquí, en la meva queixa particular de que no sé per què ha fet de mal l'Iñaki Peña, perquè ara digui el senyor Flick que el seu número 1 és aquell senyor que crea tantes inseguretats en la defensa cada vegada que té la pilota als peus. I res més, després diré més coses. A més, Salva, hi ha un meme que l'he de comentar, és que amb una jugada d'ahir de l'Alavés que jo crec que tira la bola amb tanta força de que cau al terra. No sé si l'heu vist, aquell vídeo, però és com de nen petit, que la tira amb tanta força i que de la força que fa cau al terra, però bé. Una imatge graciosa que ens deixa l'ai al cor quan el veiem jugar amb els peus a casa. Que quasi fa mans. Sí, exacte. Ho vaig veure en directe. A caure i dic, ai mare, que xiulen mans en contra i de fora l'àrea, perquè és que no... Este home jo no sé què fa, realment. Però mira, és l'amiguisme. Alguna cosa bona deu fer. Avui no tenim el Josep Ramon Casas amb nosaltres, ja ens ho va comentar la setmana passada, i per això he fet una crida pel grup de WhatsApp dels meus amics periodistes, i el primer que ha contestat és l'Arnau Casals, periodista de Ràdio Calafell. Com estàs, Arnau? Bona nit, Caral, bona nit també a tothom. Doncs bé, una miqueta cansat, que avui hem tingut un dia bastant mogut a nivell periodístic, perquè
he hagut d'estar amb temes de la Copa del Rei, que s'ha fet avui el sorteig, però la veritat és que ha estat casualitat, que m'has agafat que estava en el moment que estava fent el cafè, entre la gravació i gravació, allí a la ràdio, i mira, mirant el mòbil, pues, he vist el teu missatge i l'he contestat. Has dit, vinga aquí, la Copa del Rei d'hoquei patins estàs parlant, eh? Correcte, que avui s'ha fet el a, sorteig aquesta tarda. a qui li ha tocat al Barça? El Barça li ha tocat al Noia Freixenet i jugarà el segon partit de quarts de final, que serà el dijous. Serà dijous a 6 de març. Vale, per tant encara ens queda un mes i es jugarà a casa teva, Correcte. Correcte, jugarà a Calafell, el Joan Ortoi, per tercer any consecutiu. Doncs el Barça, que a veure, esperem d'aquí un mes si es pugui portar un altre trofeu. Avui havíem de parlar de la secció també de bàsquet i tenint l'experiència que vam tenir l'últim dia que el vam convidar, que Vinícius no es va emportar la pilota d'or, avui el tornem a convidar. Juan de la Cruz, com estàs? Bona nit. ¿Qué tal? Bien, todo bien, bona nit. Jo encara recordo la teva celebració quan li van donar la pilota d'or a Rodri. Va ser un moment icònic. Vamos, pero es que yo creo que todos hemos disfrutado con eso, no he sido solo yo. No me culpes solo a mí, porque yo creo que fue unánime la celebración. Un impresentable así no puede llevarse el Balón de Oro, de verdad. Ya puede ser el jugador que quiera, pero un tipo que cada partido monta la que lía, o sea, hace lo que hace, no es una buena imagen. Y evidente el club lo sabe, ¿eh? Y el club, yo sé de jugadores, de todo tipo de jugadores, ya sean de básquet, bueno, tampoco tienen tantas sesiones como nosotros. Tienen básquet, de fútbol de chica y ya está. No están muy felices con las actuaciones o la imagen que está dando este tío siempre dentro del campo. Entonces, nada, fuera. Ajo y agua, como dicen en mi tierra. Millor. Jordi, abans de començar a parlar del tema, ens has de fer el repàs de les activitats de les penyes del Barça. En tenim una que ara en parlarem amb el Juan perquè va ser protagonista, però quines són les que tenim pendents d'aquesta setmana que ve? Doncs continuem fluixets, ja que només en tenim un parell, i és la tradicional conferència del Salva, que en aquest cas serà el divendres 7 de febrer, serà la conferència Ambaixades, la història de les penyes, i serà a Sant Carles de la Ràpita, de la Federació de Terres de l'Ebre. Llavors tenim que el dissabte 8 de febrer hi ha una xerrada de col·loqui Barça a la penya blaugrana Minerva de la Federació Andalusia, Ceuta i Melilla. Per tant, continuem fluixets. Esperem que això vagi agafant ritme a mesura que s'acosta la caloreta. Deu ser ara que fa massa fred i que les penyes prefereixen quedar-se a casa que l'Antonetes. Oh, i tant. Esperem doncs, que les de l'hemisferi sud, a veure si amb la calor que tenen i deixen ja d'estar de vacances, doncs si poden tornar a reprendre activitats. Gràcies a Jordi. Salva, avui ens has de parlar del moment de la història destacada del dia d'avui i després parlarem de com va anar l'acte que va haver-hi el divendres. Però explica'ns quina és la història que ens portes avui. No se t'escolta ara, a veure, Salva? Una altra vegada, sí. Li he llegit els llavis. Acosta't al micro. Digues, però per què no funciona? No funciona. Juan, regálale algo. Acosta't al micro. A veure. Ara. Sí? Ara. Ja m'escolteu? Però és que és una cosa que ja és un misteri, això. Perquè no he tocat ni a silenciar ni a fer res. Però bueno, vinga. La vida. A veure, avui he començat a mirar, avui no, vaig mirar per al dia 2, que era quan el Barça jugava, per veure més o menys les estadístiques, i la veritat és que hi ha un munt de partits, però un munt. I en aquest munt de partits he trobat que el Barça un 2 de febrer havia guanyat 23 partits, n'havia empatat 10 i n'havia perdut 11. Dic, ostres, ja no sé com quedarem contra l'Alavés perquè aquí hi ha moltes forces que estan actuant, no? Però, en fi, cal dir que en 1902 va néixer
Josep Samitier, un dels tòtems de la història del Barça, i és a dir, un tal dia com ahir hagués complit 123 anys, Déu-n'hi-do. En 1934 va passar un cas curiós, i aquest va dedicat al Jordi perquè va en l'Espanyol també. Hòstia, Resulta que es va jugar un partit amistós entre el Barça i l'Espanyol, si és que hi ha partits amistosos entre el Barça i l'Espanyol, i el partit va acabar 1-1 en el gol de Trujillo, que no el coneix ningú ni jo tampoc el coneixia. I he començat a investigar sobre ell. El cas és que el Barça, en aquell partit, va quedar guanyador del partit. Sabeu per què? Un cas curiós, Perquè resulta que va llançar 3 córners i l'Espanyol només en va llançar un. I van decidir que en igualtat en el marcador guanyaria el partit qui més córners llancés. És un cas inèdit en la història. Joder. Bé, a partir d'ahir es veu que no tenien prou i en acabar el partit, ojo, van decidir jugar-ne un altre contra el Júpiter. Aquest partit de 50 minuts. O sigui que eren jugadors tot terrenys, que diuen esta tarde nos vamos a jugar a futbol, i es passaven tota la tarda jugant a futbol. Aleshores, el Barça va guanyar 1-0 i va tornar a marcar Trujillo. O sigui, 2 gols en aquella tarda en 2 partits i Trujillo va fer els gols. Clar, vaig anar a investigar qui era Trujillo. Resulta que era un migcampista canari que no havia debutat en cap partit oficial i que va romandre 2 temporades al Barça. Després, amb l'arribada de Patrick O'Connell, l'irlandès, que va arribar al Barça l'any 35, l'home el va obligar, li va dir que agafessis les maletes perquè no li interessava i que marxés del Barça. I on va anar a parar Trujillo? Va fer la mateixa trajectòria que l'Oriol Romeu, al Girona. Al Girona. I després va passar per diversos equips i ja no em sap res més del tal Trujillo. En 1966, tal dia com ahir, van començar les obres d'enderrocament del camp de les Corts. Van trigar uns anys i al final ho van aconseguir. També, tal dia com ahir, Gerard Piqué feia 38 anys. Felicitats d'aquí al defensa barcelonista. I en l'any 2000, aquí vaig estar al camp i puc ser testimoni del que dic. Resulta que es va jugar un partit de Copa, Barça-Orense. El Barça va passar. Però el Barça va passar a quarts de final i el públic, empipat pel pobre joc de l'equip del Van Gaal, es va dedicar tot el partit no a xiular, sinó a aplaudir en to sarcàstic a Winston Bogarde. I cada vegada que l'agafava Winston Bogarde, allò era tot el públic s'aixecava, olé, i vinga. Jo no sé com se ho va prendre el defensa neerlandès, però la veritat és que va ser com un acte de protesta cap al joc contra aquell defensa que personalment el veia un bon marcador, però no reunia certes característiques exigides dels jugadors del Barça, no? I ara vaig... Però, Salva, una cosa, tu et vas aixecar i vas aplaudir també? Et vas sumar? A mi em queia molt bé Bogarde. Jo no tenia res contra Bogarde, però és que la premsa el posava a parir. Però jo veia un home que quan es posava aquí, jugava de lateral esquerre, allí no passava ningú, perquè era una bèstia. Si se'n recordeu d'ell, era una bèstia. Era un tio gran, moreno, ben fort, i no s'atrevia ningú a xocar contra ell. El que passa que, clar, la pilota als peus i era... Tenia un aire al Rüdiger, però sense barba, sense la barba. Exacte, sí. I tot ple de collars, que aleshores podien portar collars. Aleshores, ara vaig a dir-vos, ja per acabar, vaig a fer-vos preocupar una mica. Per què? Quan juga el Barça en la Copa el 6 de febrer, dijous que ve, oi? L'aniversari del meu germà, tots a felicitar-lo. Perfecte. I el meu? El teu també? El teu també? També. Mira. Home. Pues ja et felicitaré, vinga, va. També. Doncs bé, el 6 de febrer de 1977 va ser el dia de l'arbitratge escandalós de Melero Guaza, que va expulsar a Cruyff, això se'n recordarà Juan,
que va expulsar a Cruyff, va haver detencions policials, va haver batusses, va passar de tot allà. Doncs bé, si mirem els partits de Copa que el Barça ha jugat a la història el 6 de febrer, no n'ha guanyat cap. És a dir, van perdre contra les Palmes l'any 1991. Vam empatar contra el Madrid l'any 1997. Vam empatar contra el Madrid el 2019. Joder. I vam perdre contra l'Atlètic Club per 1-0 en partit únic i vam quedar eliminats. També cal dir, per la part positiva, que els 2 partits contra el Madrid vam quedar classificats. Per tant, ja no sé si preocupar-vos o no, però... Quan juga? Con el València, quan juga? El dijous? Sí, és el partit contra el València a Mestalla, eh? Ja. Patirem el dia de l'aniversari. Bueno, i aquí us deixo. D'aquí de la penya. Estava ara justament mirant Twitter perquè m'han enviat unes declaracions de Laporta que acaba de dir, em sembla en una gala del Mundo Deportivo, perquè avui es tanca el mercat d'hivern, oficialment, avui a les 12. I ha deixat anar de que potser tenim alguna sorpresa d'última hora amb l'operació de fitxatges del tancament d'hivern. No sé si ho deia amb to d'ironia, amb to de broma, però bueno, que sapigueu que justament ara Twitter està revolucionat perquè estan parlant del tema d'aquestes declaracions de Laporta i veurem a veure si s'acaba succeint o no, ja temps fins a les 12 de la nit. Però avui també m'agradaria que parléssim, aprofitant també que hi ha el Juan i el Salva, que ens expliquéssiu una mica doncs, com va ser l'acte que es va celebrar a Valls aquest divendres, en el qual hi va haver-hi la presència d'aquí del Juan. Salva, no sé si tu primer ens pots explicar una mica com va néixer aquesta idea d'aglutinar jugadors, en aquest cas de la història del Barça de bàsquet, i que el Juan expliqui el seu punt de vista. Voleu fer-ho així? Sí, bueno, en principi el tema va dedicat, es diu Llegendaris, i va dedicat a ensenyar la història als aficionats del Barça a través també dels seus protagonistes. A partir d'aquí és evident que de l'any 1920 no n'hi ha protagonistes, però sí que podem trobar els nets, podem trobar els fills, i a partir de certa data ja podem trobar els autèntics protagonistes. I més o menys vam fer això. Ja ho havíem fet en el futbol, havia sortit de la idea i em va passar pel cap, dic, per què no ho fem en el bàsquet? Aprofitant l'amistat que tinc en el Juan i en el Manolo, els ho vaig comentar, ells ho van trobar molt bona la idea, van col·laborar perquè sense la seva col·laboració no seria possible, i bueno, van convèncer a l'Andrés Jiménez i va venir també. I bueno, per mi va estar molt positiu i la veritat és que el públic s'ho va passar molt, molt bé en totes les anècdotes que van arribar a explicar i tot aquell repàs de la història que van fer. Juan, des del teu punt de vista, com ho vas viure, això? No, muy bien, la verdad que fue un acto divertido, un acto emotivo, porque hubo imágenes muy emotivas cuando también recordó, por ejemplo, a Chicho y hubo un vídeo de él. Estuvo bien, la verdad que estuvo bien, y yo cuando Salva me comentó la idea, pues en principio yo, vamos, ningún problema, va, yo con Salva voy donde me llame, no hay ningún problema. Después de esas experiencias tan chulas de los paseos por los parques de Luxemburgo, no le puedo decir que no. No le puedo decir que no. Y la cova, Juan. Y la cova, sí, que por zonas tenía que ir de rodillas, joder. No, la verdad que el acto estuvo muy bien, fue bonito, fue emotivo, los vídeos evidentemente muy logrados, con imágenes que había imágenes que ni me acordaba de ellas. Incluso él recordó algún partido que Manolo y yo, que éramos los que estábamos cercanos a ese partido, porque Andrés es más joven, no recordábamos aquel resultado con el Madrid, que fue tan abultado y tal, y la verdad que estuvo bien. Y los tanto Manolo como Andrés, pues bueno, la verdad que
que participaron muy activamente del acto, y yo creo que la gente, eso lo tiene que decir Salva, ¿no? Yo creo que la gente salió contenta y que por lo menos lo pasaron bien durante un rato, ¿no? Home, amb Sí, i a més, vosaltres... Juan, també us agraïm molt el detall que vau tenir, que van portar una samarreta del Barça. Exactamente. Els jugadors la van lliurar al director de l'Institut Jaume Huguet, a Josep Maria Soler, i la veritat és que ara la lluirem allí amb molt d'orgull, aquesta Sí, samarreta. firmada por todo el equipo y además de un jugador como Nicola Provítola, ¿no? Exacte, sí. O sea que... Salva, has fet futbol, has fet bàsquet, què serà el... hoquei patins? Et podem ajudar, si vols, l'Arnau i jo, a veure si podem fer alguna cosa. Estaria bé, Si tenim el públic... Home, per exemple, el que passa que aquí a Catalunya, hoquei patins, si te'n vas a Igualada et tiraran pedres. I si vas a Reus, igual. I si vas a Vic, ostres, al tanto, al tanto. Una rivalidad muy, Sí, exacte. sí, claro. Como si Com la vamos a d'Osona. Badalona con el básquet, Juan. Efectivamente. No, pero yo creo que, ¿ves? No creo que hubiera, porque como se podían juntar anécdotas que se vivieron tanto en Badalona como se vivieron en esos diferentes campos, eran rivalidades, pues bueno, bastante sanas en ese momento, y eran la élite del básquet, ¿no? Como fue el Madrid, el Juventud, nosotros, que en ese momento pues eran los tres equipos, digamos, más representativos, ¿no? Juan, una cosa, tu vas jugar a Manresa, oi? Sí, claro. I què tal ahir? Bueno, yo jugué un año en Manresa, ¿vale? Y tengo mucho cariño por ese club, porque me trataron muy bien, porque pasamos un año complicado que al final se salvó. Eh, no puedo, hombre, evidentemente, yo soy, quien no lo voy a descubrir, ¿no? Mi equipo es el Barcelona, pero bueno, también, oye, el hecho tengo que reconocer que están haciendo y han hecho una labor muy buena, que han hecho un equipo muy competitivo, que juegan muy bien a básquet, muy bien, y ayer nos dieron un repaso, pero curioso, pero bien curioso, un buen repaso nos dieron, y además me une mucho a Manresa, porque mi nieto, que es el hijo de Miki, que es el hijo de mi pareja de Romy, eh, eh, juega en las categorías inferiores de minibàsquet, escoleta del Manresa. Home, doncs almenys hi ha aquest lligam. Estaves ahir al Palau Blaugrana, Juan? Sí, claro, sí, claro. Sí, I la mocadorada, què tal? Com ho vas veure, això? A mí no me gusta por varias razones. Primero, no sé, por respeto al equipo, que mucha gente puede pensar que no merecen un respeto, pero sí lo merecen, porque puede haber diferentes causas por las que el equipo no ha sacado esos partidos o no está pasando un buen momento, pero bueno, venía de 3 partidos muy importantes ganados en la Euroliga, muy importantes hasta el primero, ante equipos muy fuertes, y ha pillado una racha. También hay que contar que tiene 2 jugadores lesionados muy importantes. Está Anderson y Vesely, que es el pívot, digamos, titular, y esos son bajas que se tienen que notar, ¿vale? Y a mí no me gusta el tema de la pañolada, primero porque soy muy amigo de Joan Peñarroya, el entrenador hoy en día del equipo de básquet, y me sabe muy mal por él, porque pues un gran entrenador, es un gran chico, y la verdad que no me gusta mucho. Y el ambiente pues estaba, pues bueno, caldeado, porque a la gente no le gusta ver perder a su equipo. Es más un equipo que teóricamente pues tiene que aspirar a todo, ¿no? Tinc una dada que he vist al Twitter d'un amic nostre, de l'Arnau i meu, periodista de l'ACB, del Gerard Castanyer, i llegiré la dada perquè crec que també és interessant i també que ho comentem al respecte. Diu la dada que el Baxi Manresa encadena 2 triomfs seguits al Palau Blaugrana per primer cop en la seva història. Ha passat d'imposar-se en només 2 de les primeres 42 visites a la pista del Barça a guanyar 3 de les últimes 4. I ahir també el del Club del Bages va igualar el seu rècord assistent a la Lliga ACB amb 27. És a dir, una dada que l'he llançat del nostre amic Gerard. I no sé, tant l'Arnau, que sé que també segueix molt el bàsquet, com tu, Juan,
no sé com veieu l'actual equip del Barça, sí que és veritat doncs, que estan començant a sorgir idees de que no s'està gestionant bé aquesta secció del club, molts que demanen la dimissió de Peñarroya, no sé com es gestiona tot plegat, si s'espera o no que aquesta temporada doncs, es pugui intentar aconseguir alguna cosa o altra. Tu, Juan, partim amb tu i després vaig amb l'Arnau. Bueno, como te he dicho antes, ¿no? Con dos bajas importantes como lo que están jugando cada 2 días. Tú cuenta que ahora juegan el miércoles y juegan el viernes y partidos importantes. Entonces, quieras o no, pues la plantilla está con una dinámica y una tensión encima, porque estos equipos como Madrid, como Barcelona, lo tienen que ganar todo y se espera de ellos lo máximo. Y sí pienso probablemente que yo no haría solo, no le daría toda la responsabilidad al entrenador, ¿no? Creo que hay jugadores muy importantes ahí dentro que tienen que dar un paso adelante, que tienen que demostrar el por qué están ahí, lo que les ha costado al club ficharlos, y entonces yo creo que también hay que repartirlo, ¿no? Porque claro, siempre se rompe por el lado más débil, ¿no? Y en este caso fácil, no es fácil echar a 12, es más fácil echar a uno, ¿no? Entonces yo no sé, claro, si supiera y si tuviera la bola mágica probablemente estaría dentro del club, pero como no lo tengo no estoy. Entonces no, me sabe mal por la situación. Yo espero que esto se pueda. Claro, lo que pasa es que esto puede pegar un cambio muy importante porque ahora supone la Copa del Rey es ahora en febrero, el día 16. ¿Y si se gana la Copa del Rey? Por ejemplo, porque el Barcelona es un equipo que la puede ganar. Es difícil, primer partido contra Tenerife, que tiene un equipazo, más allí en Canarias. Pero bueno, ¿y si se gana? ¿Qué pasa? Las cosas van a cambiar. Claro, por eso te digo que, no sé, es muy difícil tomar una decisión ahora de cambiar de entrenador, porque ¿qué entrenador vas a fichar? ¿De dónde vas a sacar ahora un entrenador que quiera o que pueda llevar a sacar adelante esto? Es muy difícil, es muy complicado. Yo creo que aquí los jugadores tendrían que juntarse, tendrían que decir, mira, si los partidos, por ejemplo, para clasificación de la Copa del Rey, tenían que ganar sí o sí en Canarias y ganaron bien, porque los jugadores dijeron, tenemos que sacar esto adelante porque tenemos que ganar. Y luego 2 partidos más en la Euroliga, que había que ganarlo para estar metidos por ahí y estar cerca ahorita. Y se ganaron ante los 2 mejores equipos de la Euroliga. Entonces yo quiero decir que hay que seguir en esa línea, en la línea de decir, vamos a dar un paso adelante, cada uno a aportar más y si se pueden recuperar los jugadores de lesionados, yo creo que se puede ser un poquito más optimista, ¿no? Justament, no sé, Arnau, si tu també vols respondre a la pregunta que em comentava el Salva, de que si aquests mocadors anaven concretament per l'estaf del Barça de bàsquet o anava més amunt també els directius o fins i tot arribar al president. Tu com valores aquest gest per part de l'afició del Palau? Jo valoro el gest que al final l'aficionat crec que assenyala a diversos culpables. Jo crec que la crisi de la secció de bàsquet del Futbol Club Barcelona es deu en diverses figures. Els jugadors tenen part de culpa, té part de culpa també l'entrenador, té part de culpa també el director esportiu, té part de culpa també el directiu responsable de la secció de bàsquet. Per què? Pues perquè permeten certes coses que passen a dins de la pista de bàsquet i també fora de la pista que no han de passar. A mi dona la sensació que fa molt de temps que l'equip no està connectat, que l'equip, cada jugador va a la seva i van a treballar. I jo crec que un equip esportiu, si vol guanyar coses, han d'estar conjuntats i han de lluitar per una finalitat. I a mi em dona la sensació que aquest equip està desunit, que està disgregat i que hi ha un entrenador que és a Peñarroya que fa tot el que pot i no pot unir a l'equip. A vegades, per molt que tu cridis, per molt intens que tu siguis, que és sempre el que se li ha caracteritzat a Peñarroya, a vegades, quan els jugadors no estan, els hi entra per una orella les coses que els diu un entrenador i els hi surt per l'altra i no els hi queda absolutament res. I a mi em dona la sensació que fa molt de temps que els jugadors del Barça doncs, no els hi entren aquestes indicacions, cadascú va a la seva
que hi ha gent que sí que ja està involucrat, evidentment, en l'equip, en poder revertir aquesta mala dinàmica que ve doncs, de 2 o 3 setmanes que són nefastes pel conjunt blaugrana i que al final un màxim en res, amb tots els respectes per aquest club i per tots els seus seguidors, et faci 103 punts allà al Palau, és que és per fer-s'ho mirar. I t'ho dic sincerament, Caral, perquè no pot ser que el Barça sigui el 8è classificat de la Lliga ACB. Feia molts anys que jo no veia això. Jo crec que potser ni ho he vist en els 1 anys de la meva vida, no he vist a un Barça classificat en la 8a posició. I quan mires la classificació realment fa mal d'ulls. Fa molt mal d'ulls perquè pel pressupost, per la història, sobretot també per l'organigrama, com està fet aquest equip també pel pavelló, per moltes coses, doncs no, et costa molt entendre per què un Baxi Manresa que té 3-4 vegades menys de pressupost que el Futbol Club Barcelona estigui per sobre del Futbol Club Barcelona. I jo crec que aquest és l'exemple clar d'un Baxi Manresa que t'ha guanyat els 2 partits, el d'anada i el de tornada. I al final doncs, és el clar exemple del fracàs col·lectiu d'aquest Futbol Club Barcelona en què jo crec que han fallat totes les peces i que, evidentment, hi ha jugadors que jo et diria com Satoransky, Abrines, també Willy Hernan Gómez, també et diria també a Fol, també, que han fallat i no estan donant el seu rendiment, el seu nivell. I, evidentment, quan la columna vertebral o els jugadors que han de fer el pas i han de donar-ho tot perquè l'equip guanyi, quan no fan el pas, evidentment, l'equip perd. I és el que està passant amb el Futbol Club Barcelona. Això és perquè a principis de temporada no s'havien pres certes decisions al respecte o decisions equivocades que s'haurien d'haver pres i que no s'han acabat portant a terme i és per això que s'ha arribat a aquest punt? O ningú es podia imaginar a principis de temporada la situació actual del Barça de bàsquet? Perquè a mi és el que tu dius, em crida molt l'atenció veure el Barça que va haver de guanyar el partit contra el Gran Canària, el Tenerife va ser, per poder classificar-se a la Copa del Rei. Això potser passava anys que el Barça anava sobrat i que ni li importava. És a dir, a principi de temporada, a Juan, tu també o qui vulgui, érem conscients de que el Barça de bàsquet patiria tant aquest any? O són esdeveniments que han anat succeint que ens han col·locat allà? Bueno, yo con algunos de los fichajes en un momento me gustaron. O sea, por ejemplo, el tema de fichar a Anderson me gustó porque es un jugador con mucho carácter, un jugador que interactúa mucho con el público, que le da marcha, que lo da todo y tal. Pero claro, luego ves que no está aportando lo que él debería haber aportado. Cuando fichas a un jugador como Panther, todo el mundo sabemos, los que hemos visto básquet, cómo juega Panther. Sabemos cómo juega Panther. Panther, dale el balón y que él te juegue y que busque la canasta que tal, o que penetre o tal. Pero para jugar en equipo, como estaba diciendo antes, nos está faltando. También tenemos la mala suerte que también un jugador como Nico pues no está. Jugador que aportaba mucho en el juego de equipo. Claro, yo también estoy de acuerdo generalizando en el tema unificando en el tema de las culpas o repartiendo. No estamos jugando a baloncesto, estamos haciendo, porque sale, por ejemplo, Brizuela, y Brizuela pues parece que hiciera la guerra por su cuenta y buscar balones, quizá algunos tiros forzados, pues, además considero que es un jugadorazo, Creo que es un gran jugador que aporta muchísimo y que ha demostrado en partidos pues ser muy importante. Lo que pasa es que un equipo tiene que jugar de otra forma, porque así nos parecemos a la NBA. A la NBA, 4 abiertos, uno coge el balón, se la juega 1 contra 1. 4 abiertos, ahora yo me juego un balón, me la juego 1 contra 1. Y el básquet europeo no estamos acostumbrados tanto a eso. Aquí hay que currárselo, hay que buscar unos sistemas, hay que jugar de otra forma. Y eso fue lo que nos hizo, por ejemplo, el Manresa ayer. El Manresa vieron que debajo del aro tenía una ventaja con los jugadores cuando cambiábamos
y hacíamos cambio de jugador, se quedaba el pequeño con uno grande y nos hicieron polvo ahí abajo, nos mataron. Entonces ellos aprovecharon esas situaciones. Nosotros también el fichar a Fall, por ejemplo, bueno, un tipo con esa altura, pero bueno, estamos viendo que él, y últimamente había hecho más cosas, pero es un jugador muy tierno, ¿no? Muy flojito de manos, un jugador con 2,20 no puede dejar el baloncito ahí arriba queriéndolo dejar en la canasta, que tiene que meterla hasta el codo con la altura que tiene y con lo grande que es. Entonces hay cosas que van sumando que yo considero que no tenemos por qué echarle solo la culpa al entrenador. I tant. O así, no hablo de culpas, vamos a decir a ser responsables, ¿no? Sí, sí. Salva, Jordi, voleu fer algun comentari, alguna pregunta? Jo si no passo al futbol, però si voleu fer alguna pregunta, tot vostre. Jo és que de bàsquet navego i faria el ridícul. El Salva segurament en sap més que jo. Pregúntale a Salva lo que es un pick and roll. Què és això? Què és això? A veure, Salva? Que lo aprendió en Luxemburgo, díselo. Explícalo, sí. Salva, que és un pick and roll. Hola, m'escolteu bé, no? Ara sí? Sí. Vale, doncs mira, no, allà en l'acte vaig explicar l'anècdota del pick and roll, que jo em vaig passar entre 4 i 5 anys escoltant la paraula pick and roll. Jo no sabia allò que era, si era una música que posaven al descans perquè ballessin els líders, no sabia què era. I clar, ja estigué en Luxemburg, allí en el bar, el restaurant on estàvem dinant, li pregunto, escolta, Juan, què és això d'un pick and roll? I m'ho va ensenyar, però de forma pràctica. Ens vam aixecar els dos allí, jo xocava contra ell, l'altre que no sé què feia, i clar, la gent del restaurant s'ho mirava i diu, estos dos tios què fan aquí? Xocant un contra l'altre, no? Però jo acabo de desbloquejar aquell record perquè l'havia oblidat i és el millor del moment, Sí. Jo lo que és el pick and roll. Però tu imagina't, Juan, tu quan me deixes? 2? Quan era? 5. 2,5 i el Salva que fas 1,80, no? O 1,70? No. 1,75 i ja està bé. 1,70, clar. Semblàvem la I i el punt. L'escena molt bona, la veritat. Com per oblidar-ho. Passem al futbol. Salva, tinc una pregunta. Però espera't, que jo no volia parlar del pick and roll. Això és el quart que m'ha enredat. Jo després t'enredaré amb una pregunta, però tira. Sí, jo només volia fer una reflexió, una pregunta. A veure, quants de la casa té el Barça de bàsquet ara mateix? Que juguen entre el 8 inicial, diguem. Quants? 0, no? Cap. Ningú. Cap, no? Ningú. Aquí està la resposta. Jo estic molt d'acord amb el Salva, i mira, li recullo el guap perquè té tota la raó del món i, de fet, si miréssim l'última Eurolliga que va guanyar el Barça, era, doncs, un equip, l'equip de Xavi Pasqual, que tenia, doncs, per mi, a 3 jugadors, sobretot, que eren al centre de l'equip, que era Navarro, era Víctor Sada i també hi havia a Jordi Trias, també. I aquests 3 van ser molt importants. I hi havia, doncs, això, doncs, una base en aquell equip que, doncs, era molt forta. I juntament amb altres bons jugadors com Basile i companyia, doncs, van sumar perquè guanyessin aquella Eurolliga de ja fa molts anys. I jo crec que el Barça ha apostat massa pels jugadors de fora i molt poc pels jugadors de casa. Ha fet molt poca cantera i al final els jugadors que han arribat al primer equip sempre han acabat marxant y han acabat anant a altres equips de la CB. Pero ¿sabes cuál es el problema? Que eso no es problema solo del Barcelona, es un problema generalizado en la CB. La CB hay equipos que no tienen ningún nacional, ningún español, ninguno. O sea, el Tauret creo que no tiene ninguno, el Murcia no tiene ninguno. O sea, hay equipos que no tienen ni un jugador, digamos, puede haber un oriundo o uno nacionalizado que puede cubrir el cupo, pero no hay jugadores de la zona, digamos. Tú comparas con la época nuestra, que yo te decía, la de otra época, jugadores del Madrid, pues Madrid tenía
10 jugadores más 2 americanos o un americano, y todos eran prácticamente madrileños. El Barcelona, pues la mayoría era igual, o sea, tenían jugadores que habían salido del equipo junior y que se habían criado en la casa. El Juventud igual, o sea, quiero decir que ahora esto ha cambiado. Pues tú ves un jugador joven, yo que trabajo con la base, ¿cómo le digo yo a un chico que me juega en junior o que me juega ilusionado en cadete o en infantil, vas a llegar en la ACB? ¿Qué le tengo que decir la verdad? Ni de coña. Es que no vas a llegar a ningún lado, como no sea un jugador bueno, tocado por una varita mágica y que sea diferente al mundo, como puede ser, yo qué sé, el Luka Doncic, que tampoco es, digamos, es españolito, pero quiero decir que ¿cómo se lo explicas a todos los chicos? Si incluso en la Leporo son la mayoría, son todos jugadores extranjeros, el que no es italiano, es portugués, el que no es portugués es americano, el que no es americano es tal, o sea, estamos en esa dinámica que a la larga nos tiene que hacer daño a nivel, fíjate la selección. Este año se ha pegado una hostia. ¿Por qué? Pues porque no hay jugadores. ¿Y qué pasa? Que yo noto que el público, hasta cierto punto, sentirse identificado con esos jugadores, con esos equipos, es muy difícil. Es complicado, porque cada 2 años se van, son jugadores que vienen, pues evidentemente, por un monto económico, porque el año pasado Panther estuvo en tal sitio, luego estuvo un año en otro sitio, luego otro año en otro sitio, y tú tenías la otra época que tenías a jugadores que habíamos estado 12 años, 15 años o 20 años en tu club. Yo creo que esto todo ha cambiado. Lo que pasa que y tú dices, qué raro, ¿no? Pues bueno, pues sin embargo va mucha más gente ahora a ver bàsquet que cuando en la época nuestra, mucha más. I Bueno, això, Juan, no pot ser que hi hagi un problema per culpa de la NBA? L'intromissió la de NBA, la NBA que ve a pescar mira, Jordi, jugadors? la NBA es un bluff. La NBA, y ahora lo han vuelto a demostrar. Es un negocio, es business. Sacan a un jugador como Doncic, lo cambian por Davis, jugador de los Lakers, se llevan a los Lakers, que eso no había pasado en la vida. 2 tíos top, que son del jugadores All-Star, que hagan un cambio así, pues todo marketing, es marketing puro y duro. Los Ángeles maneja el Showtime, maneja el time y es así. Y hoy por hoy, a la NBA va cualquiera. Y cuando digo cualquiera, digo cualquiera. En la época de los 80, tal, no iba ni Cristo a la NBA, nadie. ¿Por qué? Porque tenías que ser si eras europeo, tenías que ser un super clase. Y había contados con los dedos de las manos, ¿vale? Pero con una mano no llegabas. Ahora va cualquiera. Y no quiero dar nombres, porque unos son amigos, unos son conocidos, a los cuales respeto. Pero hoy va cualquiera a la NBA. La NBA es un peñazo ver un partido de la NBA. Es un peñazo. Yo a los chicos míos del club les digo, ni se os ocurra ver la NBA, porque os hace mal la forma de jugar. Os hace mal. Si queréis ver buen básquet, mirad a los universitarios, que estos universitarios sí juegan. Te están defendiendo, hasta en el vestuario te defienden. O sea, que yo quiero decir que son otro básquet. Pero la NBA es un rollo, es un rollo. A mí no me... Claro, el básquet todo es espectáculo, todo es marketing, todo es venta, todos son zapatillas, todos son camisetas, todos son... Claro, muy bien montado el producto, ojo, muy bien vendido, no lo voy a negar. Pero infumable ver un partido en NBA. Y si alguna vez veis un partido en directo en la NBA, me vas a decir, joder, vaya peñazo de espectáculo, porque és un rollo, de verdad, és un rollo. Jo tinc una anècdota per explicar, i és el diumenge al matí, jo estava a la meva habitació i entra el meu germà, que encara, jo crec que feia 3 segons que s'havia despertat, i va entrar i em va venir i em va dir: has vist lo de Luka Doncic als Lakers? I jo, per favor, però desperta't, sisplau, que el primer que has de dir del dia és això. Anem molt malament, la veritat, Jo claro, a muchos chavales les gusta y tal. Però bueno, és impactant això que dius, que també com que se'ls tracta com un producte, com una mercaderia, i que els porten d'un lloc a l'altre, i això sí que per al jugador no sé si ha de ser bo o dolent. Salva, tinc una pregunta per tu. Sempre tinc una pregunta per tu, i avui me l'he buscat perfecta per dir-te-la. Ahir vas estar al camp. Què et va semblar la musiqueta que posen de supermercat, que és les primeres notes de l'himne del Barça, quan van a fer un canvi, quan canten
quan falten els minuts de l'afegit. Com ho vas veure, això? Primer de tot, ho vas escoltar? Perquè jo sí que ho vaig escoltar per la ràdio. Ho vas veure? No te'n vas entrar a l'estadi? No, perquè estem... anaven el meu germà i estem comentant el partit, estem parlant de tàctiques, mira aquell tio com es desmarca, mira l'altre, mira Lewandowski que no es mou ni a tirs, i bueno, i la veritat és que tots aquests detalls, no, és igual com em vaig donar compte quasi al final del partit, que per allà a la banda anava un ninotet i feia cosetes en la gent, i dic, què és allò? I, bueno, és el que diu el Juan, espectacle d'aquest tipus que no m'interessa en absolut. Quan vaig a un partit de futbol, em poso dins del partit de futbol i m'interessa el partit de futbol. Ni m'interessa el que passa en la grada ni res de tot això. I la veritat és que no ho vaig escoltar. Però bueno. Mira que m'havia preparat la pregunta, Salva, per favor, Ja ho sé, però què vols que et digui? Si no digues que sonava l'himne del Barça en cada canvi... Sí, quan han d'anunciar alguna cosa per megafonia o alguna cosa, vaig escoltar que posaven com unes notes de piano de l'himne la primera nota de l'himne del Barça. Mira tu, a veure, ja ho buscaré. Bueno, el pròxim partit ja em fixaré. Bueno, ho van fer, crec que el primer partit que ho van fer, perquè jo que vaig anar-hi el dia de l'Atalanta no ho van fer-ho. Per tant, crec que el dia de l'Alavés va ser el primer que ho van com innovar, i a veure si en el següent el tornen a posar. Jo volia també preguntar-te, Salva, ja que no vas escoltar això, vas veure la jugada de Lamine Yamal que es va anar de 80.000 jugadors de l'Alavés? Això ho vas veure? Sí, a veure, l'únic que va tindre un partit infumable va ser les sortides del Lamine. El Lamine és que és una delícia. Molts, de vegades no hi ha que comparar mai els jugadors, ni molt menys, però us dic una cosa, Messi, a l'edat del Lamine, no tenia aquesta responsabilitat que té el Lamine, perquè Messi va créixer al costat d'un tio com Ronaldinho i de mica en mica es va fer el millor jugador de la història, que no en sortirà cap més com Messi. Però el Lamine, esperem que això funcione bé, més que les cames, i que acabe, diguem, sent un referent en el Barça. Però ara mateix promet moltíssim. És l'únic jugador que quan l'agafa dius passaran coses. Y pasa algo. Sí, que eso pasaba con Messi, Exacto, era mejor, sabía que cuando la cogía, lo demás que tienes razón. Leo, a su edad, a la edad de esto, no hacía lo que hace él, no lo hacía, Leo no lo hacía. Leo va donar el gran salt quan va marxar Ronaldinho i quan Guardiola el va agafar i li va dir, que va entrar Guardiola i li va dir, escolta, tu eres ara aquí el líder, i ell s'ho va creure en un camp molt amoblat, no es va perdre en cap moment per les nits de Barcelona ni res de tot això, i ha sigut un exemple com a esportista. I tant. Jordi, vols aportar alguna cosa del partit del Barça de futbol de l'Alavés? Perquè no sé si el vas veure i com vas veure això de guanyar per 1-0. A veure, sí que el vaig veure. Vaig veure un arbitratge desastrós, que nosaltres havíem fet 3 faltes i portàvem 4 targetes, o gairebé, i ens van fer 13 o 14 faltes a la primera part sense cap targeta, totes així del mig camp i tal, i ara em fa gràcia, deixa'm ara que parlo d'àrbitres, la campanya que fan els del Madrid per la no expulsió del jugador de l'Espanyol per una entrada clavada, la que va fotre el Tuchameni aquest, el Tuchumeni, o com es digui aquest, amb el Barça Madrid, que li va clavar els tacos també per darrere no sé quin jugador del Barça, i aquí ningú li va reclamar l'expulsió, no? Perquè d'això no se'n recorden. Ostres, és que és la manipulació que fa el Madrid de l'estament arbitral, és una barbaritat i s'ha de denunciar. És una vergonya, home, és una vergonya el que fan. Que sí, que era targeta vermella, igual que era targeta vermella la que li havia d'haver fotut amb el Tuchameni aquest, o com ja sigui, i tants altres del Madrid, que cada partit, el Ploricius aquest, que cada partit l'haurien d'expulsar, segons els mateixos criteris
que van expulsar amb el Hansi Flick o que van expulsar amb el Robert Lewandowski fa 3 anys perquè van fer no sé què així amb el nas. Home, és que és una vergonya, les campanyes aquestes que fan. Ui. També s'assuma, Jordi, que encara no s'ha pres cap decisió, o sí que se l'ha pres i no ha sigut el tancament de l'estadi del Santiago Bernabéu respecte als insults racistes que van rebre Rafinha i Lamine Yamal. El que és una vergonya és la declaració que va fotre el senyor el jefe de la patronal. El presidente. El presidente. Sí, el president de la patronal, que millor no pronunciar el seu nom, sobre els insults que li van fer amb el Balde, dient que només ho havia sentit el Balde. Arnau, has valorat el bàsquet? No sé com veus el futbol, també. Jo sé que també estàs molt ficat, Sí, estic molt ficat amb el futbol. Del futbol, només una cosa. Bàsicament, jo crec que la victòria del partit que es va jugar ahir davant l'Alavés doncs va venir d'aquest gran estat mental, que et diria, de l'equip de Hansi Flick, perquè jo crec que l'equip ha pujat molt en confiança, en moral, però això és que fa moltes jornades, fa moltes setmanes que el Barça no perd. És que no perd des del passat 21 de desembre, quan va perdre per 1-2 davant l'Atlètic de Madrid. Des d'aleshores només ha empatat a 1 contra el Getafe, també va empatar a 2 contra l'Atalanta. La resta han estat victòries i sobretot aquell 2-5 davant del Real Madrid en la final de la Supercopa d'Espanya, que el va ajudar molt, doncs jo crec que a guanyar confiança, seguretat i sobretot creure's que pot ser un gran equip en qualsevol competició, tant a Europa com també a la Lliga. Però, evidentment, els partits que donen campionats són els partits que jugues contra equips modestos com l'Alavés, que sempre van al Camp Nou o a Montjuïc sense res a perdre i molt a guanyar. I jo crec que el Barça va patir, evidentment, perquè al davant tenia un equip que també necessitava guanyar, com el Barça, evidentment, com va ser el cas de l'Alavés, però tot i així, jo crec que va ser capaç de tirar endavant el partit i veig molt lluny la versió que potser l'equip va mostrar ja fa molt de temps davant de les Palmes, amb la versió que va mostrar ahir davant l'Alavés al final, partits com aquests, que jo crec que un equip de futbol com el Barça pot patir i pot tenir perfectament, perquè en el món del futbol i sobretot el futbol d'elit ningú t'ho posa fàcil, doncs evidentment s'ha de saber patir. I jo crec que el Barça va saber patir i va saber trobar el moment per marcar les diferències, que va ser amb el gol de Robert Lewandowski, i evidentment amb un Lamine Yamal en estat de gràcia, i que evidentment tot fa més fàcil perquè aquest Barça continuï amb possibilitats i continuï almenys lluitant per poder guanyar la Lliga, encara que evidentment no depèn d'ell mateix, sinó depèn també del que facin tant l'Atlètic de Madrid com també el Real Madrid, però guanyar cada setmana, guanyar cada jornada i tenir molta confiança sempre és important, i més en la situació en la qual travessa el Barça, i també, evidentment, destacar també que el Barça està al capdavant d'Europa, juntament amb el Liverpool, ser segon en aquesta nova fase de la Lliga de Campions, també cal donar-li tot el mèrit en un nou projecte que és el de Hansi Flick, que ha arribat i va arribar per revolucionar-ho tot, ho va revolucionar tot, i jo crec que aquesta revolució ha anat per millor, i jo veig un equip que ara juga a un futbol més directe, més atractiu, i que pot plantar cara davant els millors d'Europa i també d'aquest país. També deixa'm dir que potser també és mèrit d'un tal Xavi, també, perquè va ser el que va fer debutar a Lamine Yamal, el que va fer debutar a Pau Covarsí, el que va fer debutar a la majoria de jugadors que veiem ara de la Masia del Barça, i que també és un reconeixement per part del que va ser l'antic entrenador del Barça, i que Hansi Flick ja s'ha trobat aquests jugadors formats i amb el potencial que tenen, però que també va ser Xavi el que va apostar per ells al principi de tot plegat, i està bé recordar-ho. Salva, vindrem amb tu per acabar el quiz. Jordi, et deixo amb tu un moment, perquè et vull fer una pregunta després.
Un moment. Dir també que també el Hansi Flick no ha tingut la rèmora que diria el Salva dels dos Joaus i del Gundogan, que ja els hi van treure perquè aquests havien de jugar sí o sí amb el pobre Xavi. Ja està. Com m'agrada des d'aquí el nostre record als Joaus, com fem en cada dilluns que ens reunim. Cada dilluns hem de treure el tema. I la pregunta, Salva, i anem ara al final del programa, però, clar, vas estar al Barça-València 7-1, aquest dijous és l'aniversari del Juan, del meu germà, i el Barça juga a Mestalla. T'hi veurem a València o no trepitges Mestalla aquest dijous? Fes-li de regal d'aniversari al Juan, home. Vol que te'n vagis allà, home? Hòstia, Home, clar. a Mestalla, ni de conya. No, calla. Si a tu t'agrada, si eres masoquista, vés-te'n a València, si vols. A veure el partit a Mestalla. Jo, si vaig a València, vaig a Camp del Llevant, que són una gent normal, que crida els gols, que anima l'equip, que insulta l'àrbitre, que fan les coses normals que es fan, no? Però Mestalla és infumable, un partit a Mestalla, arribes malament dels nervis, ni guanyant 0-3. Però bueno. Volia fer-te la pregunta esperem... i crec que ha sigut bona. A més, tu ja saps que jo, lo del 7-1 ha sigut flor d'un dia, perquè al València la meva tradició és que sempre ens acaben empatant o guanyant. Per tant, no sé què dir-te. I la teva última experiència a Mestalla, què tal? Ostres. La última experiència a Mestalla vam jugar una final de Copa contra el Madrid i vam perdre 2-1, crec. Imagina't. No trepitgis Mestalla, doncs. No, quédate. No, queda't a casa, ens fem amb videotrucada amb el Juan i el meu germà i celebrem el seu aniversari, home. Tapa't bé. El descans del partit agafaré i felicitaré el Juan. Anem com anem. Oh, i tant, ja ens en recordarem del Juan. Salva, bé, el Juan ja ho sap que per acabar doncs, el nostre programa d'avui, el Salva ens fa un qüestionari de preguntes. Arnau, tu també queda't. La prova és, la idea és que no es pot buscar les preguntes per internet, però sí que ens podem copiar entre nosaltres, que aquesta és molt bona. Ja ho solen fer, això de copiar. Jo la última vez fracasé totalmente, vamos. Tu no et preocupis, jo sempre. Bueno, pues avui molt fàcil tampoc és, eh? Collons. A veure, anem als 3 de febrer. 1907. El Barça supera el Club X. El Club X, saps el que era, Jordi? Sí, ho vas explicar-ho. És l'actual Espanyol. És veritat, jo també aquesta la sabia, L'Espanyol va desaparèixer durant un parell d'anys o 3 i els seus jugadors van fitxar pel Club X. Jo aquesta també la sabia, Salva. Em puc posar un mig punt ja? No, però si no he preguntat res encara. Bueno, doncs era un el campionat de Catalunya, el Barça va guanyar per 0-1. Aquell dia va marcar un gran davanter, atenció, que amb el temps va tenir idees feixistes i que a veure si me'n recordo, sí. Franco. Un republicà, dic, un de les milícies, li va salvar la vida quan un grup de milicians anaven a executar-lo a la rabassada. Tot això va ser durant la Guerra Civil. Aquest jugador va acabar sent metge i, segons diuen, un gran metge en temps de Franco. En temps de Franco, exacte. Qui va ser aquest jugador? Bueno. Carles Comamala. B. Ricardo Zamora. He dit que va marcar el gol, C. Paulino Alcántara. I D. Josep Samitier. Paulino Alcántara. Quina era l'opció C?
A. Carles Comamala. B. Ricardo Zamora. Con Mamala Sí. era. Paulino Alcántara i D. Josep Samitier. Con Mamala era. Falteu Arnau i Queralt. Jo diré la resposta C, perquè una persona m'ha dit que respongui sempre la tercera opció, i faré cas. I Arnau? Jo mantinc també l'opció de Caral. Jo crec que ha estat, o que és, en aquest cas, Paulino Alcántara. Doncs el punt és per Juan de la Cruz. És Carles Comamala. No, que dolents que són. A veure, no pot ser, Salva. Bueno, el Paulino Alcántara era feixista i metge. Sí, però no va fer el gol aquell dia. Claro. A veure, Paulino Alcántara... A veure, la trampa, Jordi, està que Paulino Alcántara en 1907 encara no jugaven al Barça. Amigo. 1907. No m'he quedat amb la data, és veritat. Però que el Paulino Alcántara era feixista i que va ser metge, això sí. Alcántara era de les fletxes negres. El que passa que tampoc va estar davant d'un pelotó que anaven a fusellar-lo. Com a mala, sí. Bueno, anem al segon. Comencem. A veure. I diu, la bateria s'està exhaurint. A veure si em dono pressa. Carrega, posa a carregar l'ordinador. Dale. 1980. Partit de Lliga. Betis 2, Barça 1. Quin jugador danès va marcar pel Barça? 1980. A. Laudrup. B. Simonsen. D. C. Vermaelen. I D. Christensen. Simonsen. El Ximonet. Simonsen. El Ximonet. L'any 80 el Simonet. Arnau? Jo hagués dit Laudrup. Simonsen, sí. Jo diré Laudrup, perquè és la que m'ha quedat primer i no enganyo jo. Doncs Simonsen, sí. Laudrup no va venir al Barça fins al 89. De eso me acuerdo yo. Jo no. Exacte, clar que sí. El 3. Que va ser un drama, el Simonsen, que va venir per substituir el Neskens. Sí. Sí. I Maradona a Simonsen. I el Simonet, que era... Simonet. Que tothom li va agafar molt de carinyo, el Simonet. Anem a la tercera. Aquí jo estava al camp. 2001. Partit de Lliga. Barça 7, Atlètic Club 0. 3 gols es va fer Luis Enrique. 2 gols Cocu. 1 gol Overmars. I un defensa va fer el gol que falta. Qui va ser? Apartat A. Piqué. Apartat B. Abelardo. Apartat C. Dugarry. I D. Bogarde. El Pitu. Abelardo. El Pitu, sí, el Pitu. L'Abelardo va jugar al Barça, jo ni me'n recordava. Bueno, el 2001 jo no era res. Jo anava a dir Puyol. No l'he donat, l'hagués pogut posar també. Per això. Si haguessis dit Puyol en lloc de Piqué, jo hagués dit Puyol... El que m'ha agradat és que hagués ficat el Christophe Dugarry com a defensa. El Dugarry. Ahí la quiso colar, no la quiso colar ahí. Esto, Juan, no era jugador, era una broma. Bueno. Bueno, ¿quién marcó? A ver. Abelardo, Joder, un pleno, tío. Juan, t'han passat les preguntes abans, això és impossible. No. Y no tengo ordenador ni nada, No, pero de eso me acuerdo. Eso ha sido hace poco. Això va ser en la calçotada que van fer després el divendres. Claro, y nos dijo, voy a hacer estas preguntas y te las paso ahí. Bueno, anem a l'última, va. No, a la quarta. Per 2016. Partit de Copa. Ostras. Barça 7, València 0. Gran resultat. Jo no hi era al camp, per això vam guanyar el Sota. Qui va fer aquell dia 4 gols? Al tanto que tret trampa. O pot tenir trampa. Qui va fer aquell dia 4 gols? Apartat A, Messi. B, Neymar. C, Pedro.
o de Suárez? Jo anava a dir Suárez abans de que diguessis opcions. Yo creo que Suárez también. Jo crec que la trampa és que ens pensem tots que és Messi i serà un altre. Yo creo que Suárez también. No has posat a Joao no. Félix per aquí al mig? Vinga, Yo hubiese dicho Messi, por eso. jo diré Neymar, va. Doncs Luis Suárez. Juan, Joder, chato. avui te'n surts, Va, Hoy va. estoy, vamos. Ha sido pleno, ¿eh? Joder. Jo per fi L'última. n'encerto una. Gràcies. Va, aquesta última la fallarà Juan. Vinga, va. A ver. La cinquena. Fa un any només, a veure com anem de memòria. Fatal. El Barça guanyava per 1-3 a camp de l'Alavés, precisament. Fa un any. A banda de Lewandowski i Gundogan, qui més va marcar? Apartat A, Lamine Yamal. Apartat B, Paco Alcácer. Apartat Joao Cancelo. Apartat C, Vitor Roque. I apartat D, Ansu Fati. Lamin marcó. Lamin marcó. Víctor Roque. Arnau Vitor Roque. i Queralt, No sé quines opcions has dit més. Lamine, Lamin? Paco Alcácer, No? Paco Alcácer. Vitor Roque o Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati no, perquè estava fora. Jo anava a dir Rafinha, imagina't com estic. Em sumaré a Vitor Roque. Vitor Roque. Ja sabia que Juan la fallaria aquesta. Sí, Li agrada massa Lamine. sí, demasiado, sí. No, pero después cuando él ha dicho Víctor, habéis dicho Víctor Roque, me acordé que Víctor Roque, porque mi hijo no lo podía ver mucho, y me acuerdo que yo le dije, ha marcado Víctor Roque, tío. Ahora me acuerdo de esto, es verdad, tienes razón, sí. Ara ja doncs te n'en recordaràs del gol que Sí, va fer. ahora me acordé, digo, de verdad que se lo dije, oye, que ha marcado Víctor Roque. Víctor Roque, como dicen los Roque. Como dicen los- Roque. Escolta, Roque. Juan, avui molt bé. El proper programa les encertes totes, eh? No, fueron 4 de 5, ¿no? Sí, Joder, sí, vamos. Sí, molt bé. La otra fueron de 0 de 5, me parece que fueron la otra. No, crec que em vas encertar una o dues. Alguna No sé. vas fer. Jo n'he encertat, em sembla que dues, perquè una me l'he copiada, i l'altra, el Jordi i l'Arnau n'han encertat 3. Prou Ja. bé, prou bé. Está bien, muy bien. Joder, Prou muy bé. bien. I el Josep Ramon, que avui no hi és, pobre, no n'ha encertat cap, però bé, Clar. li adjudicarem com que les ha fallat i ja està. El nostre company, que està de vacances, el pobre... Bueno, pobre no, feliç de la vida, Bueno. ho està. Juan, gràcies Bueno, per haver-nos nada. acompanyat avui. Ha sigut Nada, tot un plaer. gracias a vosotros. Gracias por invitarme y nada, aquí ya sabéis. Cuando haya otra calzotada me invitáis otra vez. I tant. Oh, i tant, oh, i tant. I a més, Un et tornarem a abrazo, convidar. Un abrazo, amigos, adiós. Adéu. Chao, Keral, chao. I també, Adéu. Arnau, gràcies Adéu, per haver-nos Jordi. acompanyat avui. Arnau, Jordi, un abrazo. I el Jordi i el Salva també gràcies per haver-nos acompanyat avui. Que vagi molt bé, companys. Gràcies a tu, Caral, i un plaer estar aquí i esperem tornar-ho a repetir. Oh, i tant, I tant que sí. Espero que sigui així. Salva, Jordi, ens veiem dilluns que ve. Molt bé, una bona abraçada. nit.